Som valencians, encantats de ser-ho, solidaris. La nostra identitat sempre s'ha caracteritzada per ser homes i dones, receptors de gens d'altres pobles, que han vingut i continuen acudint a les nostres comarques. Volem compartir la nostra història amb tots i totes. Ens agrada donar la benvinguda a casa nostra, oferint allò que tenim, però també volem ser benvinguts on anem. Demanem respecte al que som, als nostres costums, al nostre patrimoni i a la llengua que parlem.